Seguretat, reptes, pendents i pagesia són els tres grans temes del Saló de Plens d'aquesta setmana i els tractarem a fons. I és que avui no podíem obviar el crim del passat diumenge a Campclar. No podem passar per alt perquè es va cobrar la vida d'un veí del barri i n'hem de parlar aquí perquè ha despertat la indignació de la comunitat que hi viu i alhora ha obert també una crisi política al voltant de la seguretat en aquesta zona de Tarragona. També parlarem, ho dèiem, de dos reptes o, més ben dit, de dos projectes històrics. El trasllat dels trens de mercaderies per l'interior del Camp de Tarragona, una reclamació que aquesta setmana s'ha fet sentir a Barcelona, i el projecte de Hard Rock, que una setmana més continua encallant els pressupostos de la Generalitat. I acabarem dedicant la segona part del programa a la pagesia, i és que aquesta setmana el Parlament ha dedicat un ple monogràfic a la situació crítica que viu aquest sector econòmic, i nosaltres, a més de recollir les reclamacions que hi van fer, sortirem del plató per trepitjar la terra i parlar-ne amb dues pageses de la Conca de Barberà, tot plegat en aquesta setmana del 8 de març. Amb tot això, comencem. Per quines circumstàncies es produeixen conflictes en certs punts de la ciutat de Tarragona? Com es resolen els problemes d'inseguretat als barris de Ponent? I qui en té la competència, o més ben dit, a qui se li poden exigir responsabilitats polítiques? Són qüestions que tractarem en aquest bloc central del Saló de Plens. Venim d'una setmana marcada a Tarragona pel crim d'un home de 35 anys al barri de Campclar. L'assassinat es va produir diumenge, al migdia, a plena llum del dia, i avui ho volem explicar aquí al Saló de Plens perquè els fets, com dèiem, han obert tres focus d'interès. Per un costat, la seguretat en aquesta zona de Ponent, en segon lloc, la tensió social que respira ara al barri, i finalment la polèmica per qui se li poden exigir responsabilitats polítiques. Anem, però, a pams. L'agressió mortal es va produir diumenge, poc abans de les 12 del migdia, a la Rambla de Ponent de Campclar. La víctima és un home d'uns 35 anys que va ser atacat a la sortida d'un locutori. Tot i que inicialment es va parlar d'un crim amb arma de foc, l'autòpsia descartaria aquestes ferides i s'atribueixen a un atac amb arma blanca. No es coneix la motivació del crim ni tampoc qui hi ha al darrere. Ho investiguen els Mossos, que fins al moment no han detingut a ningú. Això diumenge i dilluns, l'assassinat generava la reacció espontània dels veïns. Vora 300 persones, majoritàriament de la comunitat marroquina, sortien al carrer en senyal de protesta pels fets i especialment per reclamar la detenció del responsable del crim. Les imatges que veieu no són de dilluns, sinó de dimecres, el tercer dia consecutiu de manifestació pels carrers de Campclar. I és que els veïns asseguren que no cessaran aquestes protestes fins que no es faci justícia. Diuen que sortiran cada nit a les 9 per fer sentir la seva veu. I aquest clima de tensió ha generat preocupació a l'Ajuntament de Tarragona. L'alcalde hi va reaccionar mostrant la seva comprensió. Pensa que és normal que els veïns vulguin que es faci justícia, però alertava que aquests moviments podrien provocar divisió de les comunitats que viuen al barri. Davant la pressió que volen exercir aquests centenars de manifestants, el Vall Tarragoní recordava que cal que es deixi actuar els cossos policials perquè esclareixin els fets i en trobin el responsable. Clar que em preocupa. Em preocupa i si escolten les meves paraules, dir-los que no és la forma, no és el camí. Òbviament que tenen tot el dret del món a reclamar justícia. Tots reclamem justícia. Tots volem que agafin a la persona que ho va fer. Però no m'agrada el que veig a les xarxes socials, on sembla que es vol enfrontar a dos col·lectius. Aquí han estat dues persones, no? Una persona que va morir i una persona que va ser l'assassí. I més enllà de la reacció ciutadana, que com veiem preocupa l'Ajuntament, aquest crim també ha obert una polèmica política, i és que el dia després de l'assassinat, l'alcalde de Tarragona va carregar durament contra la Generalitat. Unes declaracions que es feien després d'una trobada amb els veïns justament per tractar aquesta problemàtica. Sense pèls a la llengua, però Rubén Viñuales acusava el govern català d'haver oblidat aquesta zona de la ciutat pel que fa a la seguretat. La seguretat ciutadana és una competència dels Mossos d'Esquadra. Repeteixo, la seguretat ciutadana és una competència dels Mossos d'Esquadra de la Generalitat, de Catalunya en aquest cas, i no està fent la seva feina. No està fent la seva feina. Recordem que la comissaria
principal dels Mossos està al barri de Can Clar. Sembla que no ha servit de massa. I el que també va posar damunt la taula l'alcalde de Tarragona és la necessitat de desplegar un pla integral per al barri. És a dir, més enllà de les actuacions policials, dedicar-se també a molts altres aspectes que són importants. Necessitem accions en tots els àmbits. Serveis socials, educació, drogodependències i comunitàries. Avui els veïns i veïnes de Tarragona i de Can Clar diem que ja està bé. Que ja està bé d'això. Que ja està bé. Que ja toca que es fixin. I volem aquest pla integral i transversal de la Generalitat. Clar que sí. I nosaltres donarem tot el que calgui. I més, per part de l'Ajuntament. Però això, qui ho ha de fer és el competent. I com a exemple més clar de la degradació que pateix el barri, que és competència de la Generalitat, Viñuales va posar l'accent en la situació que es viu als anomenats edificis de colors, propietat del govern català, que ha qualificat l'alcalde de Tarragona que és inhumà viure-hi. No ho demano com a Ajuntament, ho demanem tots. Ho demanem tots, sense ni colors polítics ni hòsties. Estem demanant un tema de justícia, que d'una vegada per totes la Generalitat actuï com a mínim en allò que és de la seva propietat. Jo m'he passejat innumerables vegades per aquells blocs que són propietat de la Generalitat de Catalunya i que estan en condicions absolutament d'inhabitabilitat, on la Generalitat ni sap qui hi viu. I és de la seva propietat. Doncs Viñuales, que carregava clarament contra el govern català i l'endemà rebia la primera resposta de la Generalitat. El seu delegat, al Camp de Tarragona, va recalcar que ja estan actuant al barri i que hi ha hagut un esforç policial en aquesta zona amb un reforç al nombre d'agents. També va prometre que abans d'acabar l'any començaran les obres per rehabilitar els habitatges que són de la seva propietat, com deia Rubén Viñuales. Àngel Xifré, però, li recordava a l'alcalde de Tarragona que la responsabilitat amb el barri és compartida i que no hi ha un únic culpable. Cadascú ha d'assumir les seves responsabilitats, diguem-ho així. L'Ajuntament en té, la Generalitat també en té, i jo crec que estem en una època que el que cal és col·laborar entre totes les diferents administracions per tal de resoldre els problemes que té la ciutadania, en aquest cas és el barri de Can Clar. Tots hem de col·laborar per mirar de millorar la qualitat de vida del barri, de la gent que viu en aquell barri. Al capdavall, tots ens devem a la ciutadania i el que hem de fer és treballar conjuntament per millorar les condicions de vida de la gent del barri. Hem escoltat què hi diu el govern tarragoní, també què hi diu el govern de la Generalitat. Ara és el moment d'escoltar què hi diuen els veïns. Es neguen a catalogar el barri com una zona de Tarragona extremadament conflictiva i on no s'hi pugui viure. Ara bé, això no treu que reclamin solucions, volen que siguin reals i també estructurals. Esperem que aquesta combinació de fronts a atacar per solucionar el problema sigui, com dir-ho, eficient i que porti una solució real pel barri. Vull dir que, no, ja ho ha dit l'alcalde, no només es soluciona amb policia, sinó és una combinació de diferents solucions. Que sí, es verdad que en cuestión de 6 meses ha habido 2 asesinatos, eso no puede ocurrir, pero Campo Claro no tiene que coger y crear que sea un barrio donde no se pueda andar, no es verdad. Campo Claro, tú vas por la Rambla de Ponent y la Rambla de Ponent tiene una vida impresionante, ¿me entiendes? Entonces lo que no podemos es catalogar a Campo Claro como un barrio donde no se pueda ir. Més qüestions. El Camp de Tarragona reclama abordar amb celeritat el trasllat a l'interior i lluny dels nuclis de població els trens de mercaderies que ara passen per la línia de costa. Dimecres, la seu de Pimec a Barcelona va acollir una jornada amb primeres espases. La plataforma Mercaderies per l'Interior no té novetats pel que fa al traçat ferroviari. Recordem que fa un any van presentar la seva proposta i que esperen un posicionament més clar de l'Estat. Podria ser que d'aquí a unes setmanes es puguin conèixer ja les possibilitats que hi veu el govern espanyol per traslladar aquesta línia de la costa a l'interior. Tothom va coincidir que anem tard en aquesta matèria i que fins ara la planificació en matèria ferroviària ha estat nefasta. Nosaltres el que volem és una via sagrada de mercaderies que no travessi nuclis poblats i que, a més, utilitzi corredors ja existents. Per construir aquesta possible solució, hem parlat amb tots els ajuntaments afectats, amb les entitats empresarials i també amb entitats ecologistes. I aquesta és una solució possible, factible. Això s'ha d'acabar. Hem de ser nosaltres
qui digui quines són les estructures que necessitem i on creiem que han d'anar, no? Òbviament després hi ha la negociació, però hem de prendre la iniciativa, no? I en el tema ferroviari és indubtable que hi ha hagut una absoluta manca de previsió, a més, les mercaderies han de passar per l'interior. No és un tema sumptuós, ornamental, no és un tema només estètic, és un tema essencial. És evident que la Generalitat de Catalunya, a vegades, amb el seu excés d'intentar fer normatives, instruccions i qüestions d'aquestes, fan unes instruccions que no tenen cap tipus de comparació amb cap país europeu sobre el trànsit de mercaderies perilloses i que condicionen molt i molt la planificació de les ciutats. Per tant, si damunt d'això poses mercaderies perilloses amb unes normatives molt restringides i no tens les infraestructures adequades, estàs fent tot un mix perquè, evidentment, la gent se revolti en contra de tot això. Demano, primer, que em traieu els trens de càrrega de casa meva, de la manera que sigui, com més aviat millor. Dos, millorar les comunicacions per a les persones a partir d'aquests dissenys de Trencamp i pensar en un futur molt llarg, però futur, que serà la comunicació ferroviària del Camp de Tarragona entre els àmbits de Cambrils, Vilaseca, Reus, Tarragona, naturalment, Reus, Valls, el Vendrell i la torre que queda entre mig i que aprofitarem una miqueta. Aquest corredor, doncs, encara avui és precari. És precari perquè, en fi, per la manca d'inversió, per la manca de voluntat, per la indecisió volguda de qui té la capacitat de decidir i plantejar-ho, i alguns dels greus problemes actuals doncs, passen per la mala connexió que tenim en els diferents ports i les situacions de congestió per l'ús compartit amb els passatgers i l'espera doncs, de les línies segregades i dels trams amb el tercer fil. Doncs bé, encara aturant-nos en aquest acte de PIMEC, també hi va haver una crida a aprofitar la negociació dels pressupostos de l'Estat per pressionar el govern espanyol perquè abordi aquest trasllat de les mercaderies per l'interior a Tarragona. Pressupostos generals de l'Estat que aviat obriran aquestes negociacions, mentre que els pressupostos de la Generalitat continuen allà on estaven. Hard Rock continua sent la pedra a la sabata pel govern perquè els comuns s'hi oposen i en la sessió de control d'aquesta setmana s'ha tornat a fer palès. El president Pere Aragonès ha advertit a la formació morada que el govern podria haver d'enfrontar-se a reclamacions per responsabilitat patrimonial per part dels promotors del projecte si ara es decideix aturar i tirar enrere tots els avenços. La sessió de control del Parlament ha evidenciat la distància entre en Comú, Podem i Esquerra a l'hora de facilitar el vot favorable de la formació morada als pressupostos de la Generalitat. La portaveu dels comuns, Jessica Albiach, ha recordat que no va ser la seva formació la que va posar el Hard Rock al centre del debat dels pressupostos, sinó el PSC. El president Pere Aragonès ha advertit que el govern s'hauria d'enfrontar a indemnitzacions en matèria de responsabilitat patrimonial que podria reclamar l'empresa Hard Rock. President, jo sí que li vull dir, recorde que qui va posar el cor de les negociacions, al centre de les negociacions de pressupostos, el Hard Rock, no vam ser nosaltres, va ser el Partit dels Socialistes de Catalunya i vostès ho van acceptar. Per tant, el que li demanem és que pel bé del nostre país vostès esmenin aquest error, perquè és una decisió política. Ens en podem sortir, podem tindre uns bons pressupostos. D'acord. Vinga, fora Hard Rock. No sé com ho hauríem de fer. Hauríem d'afrontar-nos a una reclamació patrimonial, però fora Hard Rock. Quants vots tenim pel pressupost de la Generalitat? M'estan demanant una cosa que si l'accepto hi haurà un grup que es retirarà i per tant perdrem els pressupostos. Per tant li dic, escolti'm, no hi ha ni un euro, no hi ha ni un acord, no hi ha ni una mesura relativa al Hard Rock en aquests pressupostos. Ens posem d'acord per avançar? El fet que la Generalitat hauria de pagar alguna indemnització als promotors del projecte s'ha posat en dubte des de la plataforma Aturem Hard Rock. Consideren que la naturalesa dels contractes no contemplen cap indemnització i que el fet que Hard Rock no sigui propietària dels terrenys dificulta un possible intent de la companyia a ser compensada si el projecte no tira endavant. El tema de la llicència de casino, que seria l'única banda per on potser l'empresa, si li retires una llicència que ja se li estat concedida, podria reclamar. En aquesta banda, nosaltres reafirmem que el govern pot retirar aquesta llicència sense cap mena de problema i sense cap mena d'indemnització. Per què? Perquè recordem que al concurs públic de casinos hi havia un dels requisits que era acreditar la disponibilitat dels terrenys. L'empresa Hard Rock no ho ha fet.
Una plataforma Aturem Hard Rock que aquest diumenge a les 10 es concentrarà amb altres entitats socials, mediambientals i de l'àmbit de la pagesia a Cambrils, des d'on arrencarà una tracturada, una marxa que preveu talls viaris entre Vilaseca i Montroig durant tot el dia. D'aquesta manera també allarguen la mà a la lluita de la pagesia i als opositors del projecte de la fàbrica de bateries de Lotte a Montroig. Doncs aviat tornem a parlar de pagesos i de les seves protestes. Abans, però, la imatge d'aquesta setmana. Des de dimecres ja es pot aparcar a les gairebé 200 noves places d'aparcament de Torroja, a Tarragona. L'ampliació d'aquest pàrquing ha estat inaugurada després d'un any i mig d'obres, un any una mica més, tot plegat a ajudar la mobilitat de la part alta i a retirar vehicles del nucli antic de Tarragona. Ara el consistori es marca un nou repte de molta més envergadura, posar fil a l'agulla d'una vegada per totes al pàrquing de Jaume I. Els voltants de la part alta de Tarragona compten des d'aquest dimecres amb 185 noves places d'aparcament. Són les que han obert amb l'ampliació del pàrquing municipal de Torroja, que arriba ara als 325 llocs. Una actuació llargament esperada i tot un repte tècnic, aprofitant un solar amb molt pendent, de manera que hi ha fins a 4 terrasses per aparcar. Amb l'ampliació començada per l'anterior govern liderat per Esquerra Republicana i culminada per l'executiu socialista, es vol abordar una problemàtica històrica, la mobilitat i l'aparcament a la part alta. Tot plegat també en un moment en què es comença a apropar l'entrada en vigor de la zona de baixes emissions. Sobretot és això, és que hi hagi oferta també, i també pels visitants. Jo crec que ho aconseguirem. Jo crec que hi ha hagut èpoques que potser no, però jo crec que ara hi ha un ampli consens en què a la part alta tots els cars històrics no poden tenir tràfic rodat. Un cop inaugurada l'ampliació del pàrquing Torroja, millorarà la mobilitat a la part alta, el casc antic s'esponjarà una mica més, però això no serà tot. Ara toca afrontar el gran repte, l'obertura de la caixa de Pandora, que no és altra que el pàrquing. Jaume I. El consistori torna a treure del calaix la idea de transformar el pàrquing intel·ligent en convencional. En cap cas seria, però, a curt termini. Si s'acabés materialitzant, Torroja seria simplement de rotació, mentre que el Jaume I es destinaria a abonats i veïns. Un projecte que ens expliqui a veure com seria, no? I també quant costaria. L'última vegada que això es va intentar eren 2 milions d'euros, ara, clar, seria molt més. I el que volem és això, no? Que el no pàrquing Jaume I, que sigui per fi un pàrquing, i perquè té moltes limitacions per altres usos. L'ampliació de Torroja ha costat quasi 1,8 milions d'euros i s'ha finançat en part pels fons europeus Next Generation, una actuació que ha servit també per instal·lar la nova maquinària de pagament. I és que aquest és el primer pàrquing municipal que compta amb les noves màquines. I després de gairebé un any d'obres, la part baixa de Tarragona compta ja amb la primera gran intervenció que ha de conformar el pla integral de la zona. Es tracta de la humanització del carrer Orosi, que ha consistit en un eixamplament de les voreres per prioritzar el pas dels vianants. Uns treballs que han tingut un pressupost de gairebé 600.000 euros i que han estat finançats en un 90% pel Pla d'Acció Municipal de la Diputació de Tarragona, suposant aquesta una de les inversions més grans que ha donat aquest pla en els darrers 4 anys. A la intervenció s'hi inclou també una millora del clavegueram que permeti lluitar contra les inundacions. La humanització del carrer Orosi, iniciem la transformació d'un eix vertebrador que ha de servir per cohesionar i dignificar la part baixa. Un projecte que forma part d'aquest pla integral de la part baixa que presentàvem fa unes setmanes i que permet revitalitzar un barri que tots els tarragonins i tarragonines estimem i que mereix ser escoltat i mereix, precisament, com dèiem, una actuació integral. I encara a Tarragona, l'Ajuntament destinarà els 7,4 milions d'euros del romanent del pressupost del 2023 a eixugar deute i intentar rebaixar l'endeutament municipal per sota del 75%. I està d'acord la majoria del ple. La proposta del govern l'avalen Esquerra i també Junts, Partit Popular i Comuns, esperen que la llei els permeti destinar-ne una part a despesa corrent o a noves inversions. El govern de l'Ajuntament de Tarragona vol que l'endeutament municipal es redueixi de manera important aquest 2024 i que d'aquesta manera la baixada de la despesa en interessos bancaris permeti millorar la capacitat financera del consistori ja l'any vinent. Així, els 7,4 milions d'euros de romanent de tresoreria provinents de la liquidació del pressupost del 2023 es volen destinar a l'efecte,
tal com obliga la legislació actual i al marge de si en un futur pròxim aquesta canvia. Aquesta és la intenció, que és el que es va dir. Ara mateix, tampoc, tot i que es pugui obrir aquesta escletxa, doncs no la podem valorar realment, perquè realment a dia d'avui no es pot legalment. Estem molt lligats. Així que la nostra intenció és aquesta, perquè a més veiem amb tots els diners que tenim, tenim més de 70 milions d'inversió per endavant, moltes coses a executar, llavors seguir generant encara més deute, doncs jo crec que no és una bona solució. Una situació actual d'obligació d'utilitzar el romanent per eixugar deute que assumeixen des de partits com Esquerra o Junts. Els republicans, però, creuen que la xifra que reflecteix el romanent demostra que la situació econòmica del consistori no és la que va posar damunt la taula el govern abans de la negociació dels impostos i taxes. Hi ha més diners, no? I sumat als diners que ja vam dir nosaltres que arribarien drassat, etc., doncs veiem que a l'Ajuntament hi ha una entrada de diners i, per tant, segurament des d'Esquerra Republicana seguim repetint que aquesta pujada d'impostos o aquest afany recaptatori amb les zones regulades, etc., és totalment innecessari. És positiu que hi hagi remanent de tresoreria i que aquests diners doncs, es destinin a amortitzar deute en els bancs, perquè també s'ha de fer, no ha de ser tot invertir en obres, que és el que ens hagués agradat de cara als ciutadans, però si s'han de donar en els bancs perquè tenim un deute considerable, doncs ens sembla correcte. Des del Partit Popular també han defensat que aquestes xifres invaliden la necessitat expressada pel govern d'augmentar els impostos. Tant Populars com en Comú Podem es mostren convençuts que l'obligació de destinar el romanent a deute es modificarà amb l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat i demanen que una part de la liquidació es destini a despesa corrent o inversions. La normativa Covid s'ha acabat, però en mans està de l'Estat el poder prorrogar un any més, més tenint en compte també la situació, que no és precisament una situació de bonança, senzillament prorrogar aquella disposició que hi havia un any més, i per tant, si això fos finalment així, que nosaltres creiem que ho veurem els propers dies, podria anar a despesa corrents com ha anat els anys del Covid. Veiem què fem amb aquests 7,4 milions d'euros, hem de decidir si els posem a les butxaques dels bancs, omplim les saques bancàries o les destinem a activitat, no? A fer inversions per la ciutat que ens calen, necessitem. Nosaltres ja parlem obertament, creiem que hem de fer una inversió en tema de coles, que no vam poder aconseguir dels pressupostos inversió per això i, per tant, climatitzar escoles i renaturalitzar patis és clau. Finalment, des de Vox també han apuntat que la xifra resultant de la liquidació del pressupost demostra que era totalment evitable la pujada d'impostos duta a terme de cara a aquest 2024. I anem ara cap a Altafulla, on ja estan en marxa les obres de remodelació dels carrers de Dalt i de l'Hostal. Es convertiran en zona de vianants. Es permetrà només l'entrada de vehicles comercials i de veïnat. L'estètica dels carrers es mantindrà, però es limitarà l'estacionament. Les obres tenen un pressupost de gairebé 900.000 euros, una part important finançada pel Pla d'Acció Municipal de la Diputació, mentre que la resta la porta el consistori. Es preveu que els treballs tinguin una durada de 6 mesos i s'enllesteixin després de l'estiu. Avui han començat aquestes obres de remodelació del carrer de Dalt, el que ha de portar doncs, una unificació de l'estètica del casc antic. Se seguirà el mateix patró que hi ha al carrer Martí d'Ardenya i llavors d'aquesta manera tenim una plataforma única, doncs, més amable i pacificada per als vianants, que han de ser els principals protagonistes de l'espai. Això està pensat per passejar i per gaudir de l'espai a peu o en bicicleta. I l'Ajuntament de Montblanc vol millorar la seguretat dels vianants en aquells encreuaments considerats més perillosos. Per això se n'han creat de nous, volíem dir. És el cas de la cruïlla del portal de Sant Marçal, on conflueixen fins a 5 carrers. Aquí s'està pintant una illa per als vianants per garantir la seva seguretat i reduir la velocitat dels vehicles. També es milloraran els passos de vianants de la Torre dels 5 Cantons o de la rotonda d'entrada a Montblanc. Els treballs quedaran enllestits ja aquesta mateixa setmana. L'objectiu és millorar, com dèiem, la mobilitat i també la seguretat de les persones. Per tant, quan tinguem els recursos, farem moltes més coses, però de moment anem adaptant aquelles incidències que teníem més ben detectades i que, sobretot, gràcies als veïns i veïnes de Montblanc, doncs, amb les seves instàncies ens fan el dia a dia, doncs hem anat detectant que serien aquests, no? Doncs el punt aquest del portal de Sant Marçal, la Torre dels 5 Cantons, un pas de vianants a la rotonda d'entrada a Montblanc, diguéssim, allà a Protecció Civil, primer el pas de vianants de Protecció Civil, que està desgastat del tot, i després el que diríem que toca més a la farmàcia. Estava molt allunyat de la rotonda i la gent creuava pel mig de la rotonda. Per tant, acostem el pas de vianants a la rotonda, això sí, amb les mesures necessàries i la seguretat i les distàncies que toquen doncs, reglamentàries.
Doncs ara arribem a l'instant per fer una pausa aquí al Saló de Plens i de seguida obrirem una segona part que ens portarà al Parlament i també a la Conca de Barberà, tot plegat per parlar de la situació que viu la pagesia del nostre país. Fins ara. Continuem al Saló de Plens i ho fem, com dèiem, en començar. Pressupostos de la Generalitat, sequera i protestes del sector primari podríem dir que són els grans mals de cap del govern català aquests dies. Les protestes dels pagesos han continuat, tot i que només en alguns punts del país, i arran de la pressió que han exercit en aquestes darreres setmanes, el govern ha decidit flexibilitzar les restriccions per la sequera a pagesos i ramaders. Aquest dijous s'ha aprovat una modificació quirúrgica davant les reclamacions del sector i, per exemple, se suavitzen els percentatges de reducció de l'ús d'aigua. En el cas dels cultius llenyosos i permanents, no s'aplicarà la retallada del 80% del regadiu, mentre que pel que fa a explotacions ramaderes que es basin en femelles reproductives, no s'aplicarà la reducció del 50% de l'ús d'aigua. També s'activa un pla de xoc pels ramaders que no tinguin accés a l'aigua i és que se'ls facilitarà de punts de subministrament gratuïts i ells només hauran d'assumir el cost del transport. Que cap pagès ni cap pagesa hagi d'abandonar la seva activitat per la falta d'aigua. La comissió ha valorat també la flexibilitat del Pla Especial de Sequera per Agricultura i Ramaderia amb un objectiu clar, garantir la supervivència del bestiar i la viabilitat econòmica de les explotacions. Doncs bé, aquesta decisió del govern català ha arribat en una setmana en què el ple del Parlament s'ha dedicat de forma monogràfica a la gestió que viu la pagesia, un ple que feia 10 anys que no es celebrava, és a dir, l'última vegada va ser fa 10 anys quan el Parlament dedicava unes sessions exclusivament a parlar de la situació del sector primari. En aquestes instàncies hi van parlar membres de la pagesia, de les diverses plataformes, associacions i sindicats. En el seu torn de paraula van criticar la deixadesa que diuen han viscut, la situació molt delicada i també el risc de que molts pagesos hagin de deixar-ho per la situació de sequera, la burocràcia i també els preus que no els permeten sobreviure. I sento dir-los una cosa. Això, i la major part, és culpa seva. Sí, seva. Per la mala gestió que durant dècades han dut a terme amb unes polítiques nefastes que han portat a la pagesia d'aquest país a la corda fluixa. L'aigua, la fauna salvatge, són la burocràcia, són coses que ja fa molt de temps que les anem dient. Som aquí perquè no se'ns ha fet cas en moltes d'aquestes situacions. No feu avui com en els dos darrers monogràfics de l'any 2010 i 2014, que després de 10 anys encara hi ha temes pendents de resoldre. No necessitem respostes ja i que es puguin dur a terme. Si es vol, es pot fer. Només cal voluntat política. Nosaltres no prioritzem el canvi de nom del departament perquè no acabi servint per a res. Això ho farà el pròxim conseller quan entri. Nosaltres volem que hi hagi un canvi amb propostes reals pels agricultors. Aquestes eren les principals reclamacions de la pagesia i des del govern es van fer seves algunes d'aquestes queixes i protestes. Van també voler valorar el treball que s'ha fet els darrers anys en favor del sector primari i des de la Generalitat el seu president deia això. És millor prometre poc i complir-ho tot. I aquest és el meu compromís. Prometre poc però complir tot el que prometem. I, per tant, hem de ser conscients també que hi ha aspectes que no són a les nostres mans. Aquestes protestes no només són comprensibles, sinó que també són legítimes. El conjunt del sector primari ho està passant malament i des del primer dia hem dit que ens les fem nostres. El que portem fent, sí, des de fa 8 anys. Doncs ja han passat pel Parlament de Catalunya, on s'ha parlat de pagesia, però aquesta setmana al Saló de Plens volíem fer una cosa diferent, sortir del plató per abordar una entrevista des de la terra, des del món on es treballa els cultius, siguin vinyes, siguin cereals o tants altres productes que surten del camp de Tarragona. Una entrevista amb Roser Marquès i dues pageses de la Conca de Barberà per copsar aquesta situació crítica i també la seva visió com a dones en un sector principalment, tradicionalment, marcat per als homes.
En un moment en què els pagesos són notícia, en què estan en peu de guerra, en què ens expliquen com està el sector i en què volen solucions, hem volgut venir sobre el terreny. Estem a la Conca de Barberà, en aquesta finca, en aquestes vinyes de Mas Foraster, per fer això, perquè volem saber com està el sector i volem que ens ho expliquin de primera mà dues pageses d'aquí, de la Conca de Barberà. Són l'Ariadna i l'Aida. Moltíssimes gràcies avui per haver-nos convidat aquí en aquesta finca. Primer de tot, el que voldríem saber, per què vau decidir ser pageses? No sé si ve per tradició familiar o una mica com us vau posar dins del món de la pagesia. Bueno, en el meu cas va ser, sí que a casa sempre hem tingut terra, però era més terra de cap de setmana, i la decisió va ser perquè el meu home sí que tota la vida ha fet de pagès, i el meu sogre també, i bueno, clar, jo fa molts anys que estic amb ell i sempre ho he viscut, no?, a casa, doncs clar, estar amb ell, la feina se l'emportava bé a casa. I al tindre el meu fill, jo treballava d'una altra cosa i vam dir, si treballessis a casa també t'ho podries combinar millor per si li convé alguna cosa al nen, per si es posa malalt o el que sigui, i com que ja era una cosa que ja em cridava l'atenció i m'agradava, vaig pensar, ho provo, i sí, i com més ho faig, més m'agrada. Un canvi de vida totalment diferent. Sí. A què et dedicaves abans? Vaig estudiar educació infantil, vaig estar un temps treballant amb els nens i així, i després, bueno, treballava en una empresa de serigrafia, vull dir que no tenia res a veure amb això d'ara. Uh-huh. En el cas de teu, Aida? A mi sí que tota la vida m'ha agradat el camp. El meu pare és pagès i ramader, bueno, era, perquè està jubilat. I, bueno, sí que la veritat, em vaig plantejar d'estudiar una altra cosa al principi per provar coses noves i tindre l'oportunitat de dir, abans de lo de casa, miro a veure el que m'agrada en realitat, però vaig veure que no, que jo on estic bé és aquí fora al camp treballant i veure créixer les plantes, m'encanta, i collir, i sóc feliç així, no sabria viure d'altra manera. En el cas, per exemple, del teu pare, que deies, ostres, doncs ja ve de tradició familiar, no sé, no?, quan li comentes, no, pare, jo també em vull dedicar a això, què et diu ell? Home, al principi em va dir, ja ho tens clar això, perquè a veure, l'agricultura no és una cosa que sempre hagi anat bé i has de tenir molt i avançar, i les inversions són fortes i és un esforç personal i mental gran a vegades, no? Però content, perquè tota la vida ell havia tingut dos nenes i tota la vida li havien dit que no havia tingut cap nen, saps? I de dir, hòstia, quina llàstima que no hagin sigut nens o que no hagi sigut un nen, no? I sempre davant de ma germana i mi ho deien. I ell sempre deia, estic convençut que si hagués tingut un nen no m'hagués treballat tant com aquestes dues noies, perquè tant la meva germana gran com jo sempre hem ajudat els caps de setmana al meu pare i amb els cavalls, que tenim ramat de cavalls, i tot. Vull dir, no hem tingut mai cap problema en l'hora d'ajudar, per ser dona, ni per ser petita, ni alta, ni gran, ni res. Això també us volia preguntar, no? En un món com el de la pagesia, en un sector primari en què sobretot podem dir que està més masculinitzat, no?, que els homes són majoria, no sé si preguntar-vos-ho d'aquesta manera, us sentiu com un bitxo raro dins d'aquest món? Jo, en el meu cas, clar, a més, com que és una cosa que, diguéssim, a mi em ve de nou, clar, jo el que treballa de pagès i treballava sempre de pagès era el meu home i el meu sogre. I clar, això de que jo m'incorporés, ostres, la teva dona fa de pagesa, sempre ha sigut com una cosa de dir, bueno, ho deu fer per això, per poder cuidar la canalla, per poder... No s'ho creuen que jo realment vagi al tros, treballi igual com un altre, i quan els hi dius, el meu home està superorgullós, i mon sogre també, i és com... Bueno, ella sí, ha anat a llaurar o ha anat a passar el subsolador o ha anat... Clar, quan dic, ostres, però porta el tractor i tot, clar, és com que els hi sorprèn, perquè és això, no? Sembla que una dona no podrà fer mai el mateix que un home. I en el meu cas, jo de moment segueixo aprenent, perquè hi ha moltes coses que no les sé fer encara, però jo tinc la intenció de fer exactament el mateix que fa el meu home. Ai, de fan falta més dones pageses? Sí, i fan falta que surtin com l'Ariana, no? Que diguin, no sóc la dona, sóc la pagesa també, saps? O sigui, fa falta que siguin valentes i surtin, perquè n'hi ha, eh? En el meu cas, al meu poble, hi ha moltes dones pageses, però clar, com que també tenen el tema de les cures de casa, o sigui, el que són fer la neteja, fer el menjar i això, doncs quedem més tapades, no?
Però sí que és veritat una cosa que vam estar parlant aquests dies les noies que érem allí a dins d'això de la revolució pagesa, que és que els homes potser tenen la força, però les dones hem vingut a fer la revolució, com s'ha dit sempre. I jo em penso que és necessari que hi hagi una dona. Es nota molt quan hi ha una dona en un moment de prendre decisions i això, perquè sabem calmar situacions, sabem afluixar també i sabem amb tot el que... és parlar i simpatitzar i tot això, doncs intentem sempre en situacions estar sempre amb la línia igual que ells. I també ells, s'ha de dir que tots els que estan fent la revolució pagesa, tot el rato ens tenen en compte les dones, eh? No és que d'això. Tot el rato es refereixen a pagesos i a pageses, ramaders i ramaderes. Vull dir que amb això no ens sentim excluïdes, saps? Parleu ara de la revolta, de la revolució pagesa, ho dèiem, eh? Aquests dies s'han vist talls de carretera, s'han vist els pagesos al Parlament, la pagesia, no? Que ha parlat al Parlament de Catalunya, a la Cambra Catalana, dieu, ostres, és que la burocràcia, perdem molt de temps fent burocràcia, nosaltres el que volem és treballar al camp, teniu diferents reivindicacions, se us ha escoltat prou, esteu satisfets amb el que heu aconseguit o cal anar més enllà? Jo estic satisfeta per una banda, perquè penso que el més important és que ens escoltin, això per començar, però crec que hi ha molta feina a fer. És a dir, està molt bé que ens hagin escoltat, tot i que potser ens hauríem d'escoltar una miqueta més, però no s'acabi aquí. És a dir, ens hem de seguir treballant i hem de seguir intentant aconseguir tot el que nosaltres necessitem, perquè és que al final no és una cosa que vulguem, és que ho necessitem, i per això hem de seguir treballant. És a dir, jo estic satisfeta perquè sóc optimista i sé que servirà, perquè hi ha molta gent que et pregunta... Tu què creus? Vols dir això que esteu fent no serveix per res? Jo crec que sí, jo sóc optimista i penso que sí que serveix, però ho hem de seguir treballant. Ai, de servirà? Jo crec que sí, això és una carrera a fons i estem al principi, la meta és lluny encara, però el que sí que estic segura és que quedats a casa al sofà o quedats al tros treballant no farem res. El que hem de fer és sortir tots i totes i intentar anar remant tots junts, siguem ramaders, ramaderes, el que sigui, de Lleida, del Regadiu, d'aquí la Conca del Secà, és igual, hem de remar tots a una direcció, perquè això és per un bé comú, per un sector, i al final sabem que cada comarca té una necessitat diferent, però el que demanem és que es mirin bé les necessitats que tenim a cada comarca, i que s'ho treballin, perquè estem cansats de tindre consellers que no facin res, que només mirin per la seva butxaca, així de claudic això. És vergonyós, fa molta vergonya que no sàpiguin ni que estem patint sequera. No saben ni que, molts no saben ni què és un avellaner. Vull dir, comencem per aquí. Si has de fer normes per un sector, comença a sortir a parlar amb els pagesos directes. Això és el que m'agrada, que els propis pagesos i pageses hem entrat dintre el Parlament, hem pogut expressar-nos, tot i que un cop que entrem al Parlament només ens donen 4 minuts per parlar. Quan ens van dir que ens en donaven uns 10. Amb una hora abans se va trucar i ens van dir que només ne teníem 4 i mig. I la Imma Puig Corbé va haver d'escurçar tot el que havíem fet per 10 minuts en 4 minuts. Això no és just. Per una vegada que estàvem dintre el Parlament, crec que ens mereixíem aquests 10 minuts. I, bueno, penso que és remar tots a la una i que això no s'acaba aquí. I que el tractor el traurem les vegades que faci falta. Això ho tenim molt clar, això no s'acaba aquí. De seguida parlarem de la sequera, en parlaves tu ara, però com és el vostre dia a dia? Per exemple, dèiem això, no? La burocràcia ens menja, no sé, del dia a dia, de les 24 hores que té el dia, quin temps dediqueu a la burocràcia, no? Això, des de que us aixequeu fins que aneu a dormir, quin és el vostre dia a dia? Mira, en el meu cas, jo també, com que, bueno... Anem passejant per les vies? Sí. En el meu cas, la que fa tots els tràmits sóc jo, perquè el meu home de l'ordinador no em vol saber res, i com que, a més, els preus no són els que tocarien, jo intento fer-m'ho tot jo per no haver de pagar una gestoria que ens tramiti totes les declaracions o si hem de demanar algun ajut extra o alguna cosa, intento fer-ho tot jo. Llavors jo me'n passo moltes d'hores davant de l'ordinador.
crec que és aberrant, o sigui, no, a més és una cosa que tu entres en una plataforma, entres en una pàgina web per demanar simplement una sol·licitud d'arrencada de vinya, per demanar, i estàs molta estona, no funciona bé, no carrega bé, a més llavors et demana les dades, hi ha coses que s'han de presentar per duplicat, bueno, és com molt enredat, no ho fan gens intuïtiu, no és fàcil, i clar, jo ho faig perquè jo tinc 30 anys, més o menys domino el que són les tecnologies i ho faig, però si ho hagués de fer, per exemple, el meu sogre o algú gran, evidentment no ho faria. I haver de, a sobre de que no cobrem uns preus bons, si a sobre hem d'estar pagant gestors que ens tramitin les subvencions, que ens tramitin la declaració de la terra i totes aquestes coses, clar, és que no és viable de cap de les maneres. El teu cas és similar? Sí, el meu cas és similar. Bueno, jo passo bastant de... Sí que tiro una mica de gestors, perquè bueno, el meu pare és gran i sí que m'ajuda molt encara a el que és el manteniment de la vinya i tot, que és el que tinc jo, però tot el que puc ho faig jo, però sí que vaig al gestor. Perquè, com diu l'Ariana, és que és molt enrevessat, molt complicat. I després, si a sobre surts de fer-te la incorporació de jove agricultor, ja és un laberinto allò. O sigui, si sense pagant allò no ho fas. I si ho intentes fer tu, jo m'he trobat amics i amigues que ho han fet i que s'han trobat de deixar fer coses, que això els penalitza, que els treus diners de les subvencions, que al final sí, són 35.000, 40.000 euros, no? Pues al final això, en aquest món, al final són quatre xavos, perquè un tractor i et val més diners. I al final la gent diu, oh, però si us donen tot això, no és tant com sembla, aquests diners marxen ràpid. I bueno, i sí que és veritat que el que passa és que hem de fer uns quaderns i la declaració, la DAN, que és la declaració dels nitrants, que això ja està al quadern de camp. Pues perquè hem de fer una DAN si ja fem el quadern de camp, que ja hi ha això? Vull dir, és que són tonteries, és que treuen coses per tindre més gent als despatxos i complicar-nos la vida a nosaltres, al final. És que és la sensació que tenim nosaltres. El que dèiem, no? Simplificar tràmits, que ho simplifiqui també a vosaltres tot el tema de les gestions. Parlàvem abans de la sequera, no? Ara estem entre vinyes, no sé com la sequera que està afectant evidentment a tothom, afecta més uns conreus que uns altres, evidentment. No sé com us està afectant, per exemple, a vosaltres, Ariadna. Bueno, nosaltres l'any passat, com que majoritàriament tenim cereal, el que és el cereal, doncs l'any passat no vam poder collir res, perquè el cereal és un cultiu que necessita l'aigua en moments concrets per poder créixer i fer el seu cicle, i no va ploure quan tocava, diguéssim, i no va poder créixer, evidentment no vam poder cosechar res. La vinya sí que se'ns va mig salvar, tot i que va ser un any bastant dolent, se'ns va mig salvar perquè va ploure el juny i això va fer que poguessin tirar una mica, tot i que, clar, la sequera és molt bèstia i no és tan sols de l'any passat, i clar, els ceps comencen a patir. Si aquest any no plou, ja hi ha zones d'aquí a Catalunya que l'any passat ja se'ls hi morien ceps, i això és un gran problema perquè és una inversió molt gran que fas per anys. Llavors, clar, si se't moren ceps, és una cosa que costa molt de remuntar. No és com el cereal, que és anual i pots tornar a sembrar per tornar a collir l'any següent. La vinya no, la vinya són anys, és formar-la, és, vull dir, és temps. I en altres, doncs clar, en aquest cas, aquest any, de moment, el cereal van anar aguantant. Estem pendents de veure si van plovent d'aquí fins a l'estiu. Per poc que sigui, doncs si almenys podem cosechar, estaria la mar de bé, almenys salvaríem alguna cosa. Jo també una mica com l'Ariana, perquè realment estem a prop, no? Sí que és veritat que la zona Solivella va ploure una miqueta més i vam poder salvar una mica el que és el raïm. El cereal no, el cereal nefast. O sigui, nosaltres no vam engegar ni la màquina a casa. Fer quatre dits, un pam, i donar gràcies al cereal. I llavors què passa? Que si engegues la màquina per recollir aquesta mica de cosa, l'únic que fas és embossar la màquina i encara et costa més la reparació de la màquina que l'haver de collir aquella misèria, no? Llavors, pues no, va ser molt precari i només esperem que, a veure, que aquests dies diuen que demà passat plourà, només estem esperant que això es compleixi, perquè tant, me sembla que els pagesos de tot el país ho estan esperant, la veritat. Hem patit, són 2 anys de secada, al final, que portem seguits,
I això és molt dur, perquè com molt bé ha dit l'Ariana, nosaltres treballem cada dia per collir, per fer una collita. Si no fem aquesta collita no hi ha beneficis, i llavors si ja no tenim ni ajudes de l'Estat, no sé com volen que visquem. Vull dir, al final, nosaltres som un sector que diuen que sempre plorem, no? Però perquè sempre estem depenent, una fàbrica engega i farà el producte que diuen un dia perquè depèn d'un botó, però nosaltres depenem del clima, depenem d'altres factors que no depenen de nosaltres. Llavors, doncs, sempre estem patint. És un sector que estem il·lusionats quan comprem una màquina, quan tenim bona collita, però la resta de l'any patim per si plourà o no plourà, i ara doncs, realment fa patir, perquè tothom està molt pendent dels cultius, ja els del regadiu també, si no plou tampoc no els hi aviaran l'aigua, no? I els assecar, doncs imagina't, si normalment ja plantem ample la vinya per poder tindre més mar de plantació i que l'aigua s'aprofiti més i això, doncs imagina't ja si no plou amb el secar, ja, bueno, ja es partirà la tovallola, vull dir, que esperem això. Creieu que anem més cap aquí, no? Es parla del canvi climàtic, d'aquesta situació de sequera, de dir, ostres, és que potser estem anant cap aquí, potser cada vegada plourà menys. No sé si això us pot fer modificar els plans, o com parlaves tu ara, no?, de fer petites modificacions per aprofitar més l'aigua, o de dir, no, és que fins ara hem fet vinya i haurem de fer algun altre tipus de cultiu perquè el clima serà totalment diferent. Sí, bueno, això s'ha plantejat. Jo de moment espero no haver-ho de canviar, perquè com hem dit abans, tu fas una inversió molt forta i al final una vinya t'ha de durar 20-30 anys. Vull dir, jo l'altre dia ho pensava, hosti, aquesta vinya que vaig plantar ja amb els 30 anys passats meus, no? Pues ja m'ha de durar fins la meva jubilació. Pues imagina't els meus plans de futur, no? Jo crec que si fos el cas que no collíssim, els que són petits mitjans ja hauríem de plegar directament. Sí, no és fàcil. Jo no et sé dir, en el cas del cereal, tampoc no et sé dir una manera, és que si no plou, aquí al secà ho tenim molt pelut. I és el que diu l'Aida, amb la vinya, clar, ja intentes fer tot el que es pot, però jo no sé si a la llarga, amb el temps, es pot arribar a regar aquí, en aquesta comarca. Això no t'ho puc dir perquè no ho sé. No ho sé. Com ho veiem? Avui estem amb dues dones pageses. Creieu que hi ha relleu al sector i relleu femení? Jo penso que si ens canvien les coses hi pot haver relleu de tota manera. Ara, si no ens canvien les coses, hasta potser jo plegaré. Ves què et dic, saps? Vull dir, és així, al final tothom, si té una bona feina i una estabilitat, tothom vol aquella feina. Però si no es garanteix aquesta estabilitat, al final, si jo mai tinc un fill, ni jo voldré que ho agafi, saps? Per molt llindar familiar que tingui jo al darrere, que em sabria molt de greu, perquè al final estic treballant les terres del meu avi i em crea molt d'orgull això, no? I penso, hosti, si n'és malament i tingués un fill, no sé, la veritat, si volgués que s'hi dediqués, m'encantaria, perquè al final és l'esforç, però dius, hosti, si ha de viure d'aquesta manera, més val que es faci ministre, que estigui a l'altra banda i que cobri d'aquests papers que ens fan fer, no? En comptes d'haver de treballar la terra. Potser aquesta pregunta ens en pot respondre l'Ariadna. Tu tens dos fills, no sé, un nen, una nena, sí, un nen i una nena. Si ells et diuen que volen ser pagesos? Jo tinc un nen i una nena, un nen de 6 anys i una nena de 2. La nena encara no és conscient, però el nen, jo alguna vegada l'he preguntat, quan era petit, ell sempre li han agradat molt els tractors, perquè evidentment ho té a casa, però jo fa no gaires dies li vaig preguntar, Blai, tu vols ser pagès? I ell em va dir, no, mama, perquè treballeu molt i no, tampoc... O sigui, ell ho veu des del seu punt de vista, és com que treballem moltíssim i al final vivim com una altra persona, i a més és que, clar, nosaltres els problemes també ens els emportem a casa, els ser tots dos, i ell en sent que parlem de coses i que ens queixem una mica, no?, i amb tot això de que vam anar a reivindicar, que vam anar amb el tractor fins a Barcelona, ell pregunta i nosaltres li expliquem, i clar, és com que li estem ensenyant que vivint d'això l'únic que farà és patir. I clar, jo, a mi m'encantaria que seguissin, perquè jo cada vegada, evidentment, m'ho sento més meu, ho fem entre el meu home i jo, tot i que és una feina que va començar el meu sogre i ha seguit treballant-se el meu home,
I clar, és una cosa que penso, hosti, jo no m'agradaria per res del món que això es perdés. M'encantaria que seguís tant el nen com la nena, vull dir, qui vulgui, que ho facin. Però després és el que diu l'Aida, al final acabes pensant, ostres, potser més val que si li agrada alguna altra cosa o li crida l'atenció alguna altra cosa, que estudiï, que treballi d'una altra cosa i no tindrà tants mals de caps. Els nens, no?, que diuen, sempre diuen la veritat. Sí. Doncs moltíssimes gràcies a Ariadna, Aida, per haver-nos avui explicat com està el sector i com ho viuen dues dones pageses que viuen d'això, que viuen del camp. Moltíssimes gràcies. A tu.